Hola, què tal? Estem a la darrera, inauguració de la ruta, la clausura. Estem en el Museu de Cultura Militar, a Palma, i res, anem a entrar. Anem a entrar. Sorpresa. Fer fotos. Les fotos estan distribuïdes a un claustre de la paret externa i a la part superior, un espit superior. I res, al final els numerats són 355 fotos, 75 fotògrafs entre civils i militars, i va ser una experiència fantàstica, com fet arrel de tot Mallorca, Porreres, Lloret, Canyamel, i res, llàstima que s'acabi ja. I bueno, ja tancam l'any de ruta fotogràfica, la quarta, el meu primer any. Vaig incorporar per la Torre de Canyamel, crec que va ser per abril, si no ho vaig errat. I res, donar totes les gràcies del món a els organitzadors i organitzadores de la ruta, a Tina, a Jaume, a tota la gent que hi ha darrere, que han participat, que han col·locat, després tots els fotògrafs, totes les fotografies que han estat, si no vaig errat i no vaig equivocat, són unes 300 i moltes, no vull dir número exacte. I res, encantat d'haver participat, el balanç és molt positiu, he conegut gent fantàstica durant aquests 10 mesos, 9 mesos que he estat participant, i fent noves amistats, nous coneguts del món de l'art, i m'ha quedat amb molt bon gust de boca d'haver estat a la ruta.